Jo sóc la Maria, tinc 26 anys i estic estudiant ara mateix segon de DAO, Desenvolupament d'Aplicacions Web. Jo vaig començar, quan vaig sortir de batxillerat, vaig anar cap a la universitat i vaig estudiar periodisme. Vaig acabar la carrera i quan vaig acabar vaig dir no sabia ben bé què fer. I una de les opcions que sempre m'havia cridat la curiositat però que no havia seguit mai era un cicle superior. I em vaig animar a fer la preinscripció i em van agafar finalment aquí a l'Institut de la Mercè i pues res, aquí estic fent segon. Vaig arribar a fer DAO una mica per casualitat, perquè jo volia fer realització televisiva, però no em van agafar i com a segona opció vaig pensar que seria guai provar a fer la programació, una mica perquè no sabia ben bé de què es tractava i a veure si m'agradava o no. I em van agafar aquí i la veritat que m'agrada molt i ara ho estic disfrutant. El que més m'agrada és la programació, que jo crec que és un àmbit que té moltes sortides ara mateix i tenir aquest possible futur també anima molt. I a més la programació és molt divertida. Si t'agrada, la disfrutes molt, perquè al final vas tocant quatre cosetes i tens una web muntada, pots canviar els colors, pots canviar com s'emmagatzemen les dades, i conèixer tot això i tenir el control de com funciona és molt gratificant. Com jo venia de fer periodisme, realment no sé si està molt relacionat amb la programació, però sí que hi ha coses que són semblants. Al final, la informació és una mica al centre, no? La programació també és molt important com tractes la informació, com la guardes, com la mostres, i això és una cosa que a mi m'agrada molt. Jo crec que per això també m'agrada la programació. Quan acabi aquí uns pocs mesos, m'agradaria poder saltar al mercat laboral i començar a treballar en alguna empresa com a programadora i agafar experiència i continuar aprenent. Com estic fent dual, és un any sencer de pràctiques i ara mateix doncs, els matins estic fent pràctiques i a la tarda vinc a classe. És una gran oportunitat perquè et permet viure una mica tot la realitat, no?, del món laboral quan acabes el cicle i treballar amb professionals dels que aprens molt. Fent aquest cicle he descobert una mica que m'agrada molt aprendre, que la programació és una matèria que no s'acaba d'aprendre mai. Tu comences, però no acaba, va evolucionant i això fa que hagis d'estar sempre aprenent coses noves i buscant informació per estar en l'últim moment de tot. Si parlem del perfil que pot entrar en aquests estudis, jo crec que no hi hauria realment cap, perquè jo no tenia cap idea de programar, o sigui, molt poc. I sí que és veritat que el primer any vaig haver d'estudiar bastant i per posar-me al dia, però jo crec que en un cicle formatiu els profes t'ajuden bastant, hi ha moltes hores de pràctiques i pots preguntar sempre, són classes petites on no hi ha cap problema i el que té un cicle al final és que és molt pràctic, és això, dediques moltes hores a fer exercicis i això és el que realment t'ajuda després a entendre tot el tema i a dominar una mica tot el que treballem a classe.